en profunditat no només la vostra generositat, sinó l'amabilitat de la gent que ens heu delegat per fer aquest acte. La gent de Debat Constituent estem molt feliços, molt contents, perquè en nom de la Coordinadora Nacional d'Enteses us podem anunciar que avui, dia 27 de maig del 2021, començarem el que per nosaltres és la fase més important del debat constituent, que és la fase participativa, aquella que vol que la gent, la ciutadania, sigui la verdadera protagonista del que volem que sigui aquest país. Aquesta és la finalitat i l'objectiu de la gent de casa nostra. Una gran majoria sent que el marc autonòmic ha quedat totalment depassat o desfasat, diguem-ne com vulguem. I és necessari que la gent pugui expressar i decidir què volem ser, com volem ser i qui volem ser, i que ho faci a través d'un procés participatiu, transversal, inclusiu, plural i jo diria que innovador, per establir les bases constitucionals per al futur polític de Catalunya. En aquest país la societat empoderada ha fet unes demostracions cíviques extraordinàries i que han sigut admirades arreu del món i ho ha fet sempre pacíficament en defensa de les llibertats emmarcades en els drets humans i el dret internacional. Creiem que, a banda de tota la creativitat que hem tingut com societat en defensa de les nostres llibertats, és hora de ser realment propositius i passar dels nostres actes de resistència pels nostres drets a proposar un futur. I això és el que pretén el debat constituent profundament. Creiem que és l'hora que un procés gestionat de baix a dalt sigui propositiu i que els homes i dones d'aquest país de tota mena i condició, siguin com siguin, pensin el que pensin, vinguin d'on vinguin, decideixin quins han de ser els principis troncals i definitoris de la nostra convivència col·lectiva. Aquest és l'objectiu del debat constituent. O sigui que tenim un objectiu claríssim i crec que engrescador, que és entre tots intentar definir quin futur volem a la nostra convivialitat social. Però una de les alegries, i per això estem aquí avui, és que tenim les eines. Al·leluia. Tenim les eines per assolir-lo. Després de mesos de preparació, mesos i mesos i mesos, i després de superar temporals polítiques de tota mena, judicis, eleccions inesperades i aturades pandèmiques per acabar de rodonir els condicionants que han retardat aquest projecte. Avui podem afirmar que tenim les eines necessàries per portar a terme la fase participativa i que són bàsicament tres. La primera, la més important, la que des que ens vàrem posar passejant el 2018 i 2019 ens ha estat xuclant energia, és l'eina social. Tenim més de 100 enteses repartides per tot el territori. Amb tot el que ha passat, tenim més de 100 enteses repartides pel territori. Enteses comarcals, regionals i locals. Enteses que, a més, són autònomes, autogestionades i adaptades a les necessitats de cada territori. Són elles que s'han encarregat i s'encarregaran de posar-se en contacte amb totes les entitats, associacions, organitzacions, aquest teixit meravellós que tenim a la societat nostra, que es puguin sentir interpel·lades en la definició integral o sectorial dels principis constitucionals. Aquesta feina magnífica de les enteses ja fa temps que s'està fent i, per tant, ja no sols en aquest moment tenim moltes enteses en funcionament, sinó que moltes entitats ja s'han ajuntat en aquest procés de debat constituent. Aquestes enteses i entitats estan preparades per organitzar debats presencials o debats telemàtics sobre els àmbits i subàmbits constitucionals, perquè tots els catalans a partir dels 16 anys que ho vulguin puguin participar-hi amb l'objectiu d'aprofundir, discernir i enriquir les pròpies opinions contrastant-les amb les de l'altre. El consens per nosaltres no és una obsessió, no ho és.
Al revés, el que volem és contrastar els convenciments de cadascú, que sempre n'estem tan segurs, posar-la en qüestió escoltant els convenciments de l'altre. Això és important per nosaltres. Finalment, les enteses també tenen una feina, diguem, d'acompanyament, d'ajut per totes aquelles persones que les maquinàries informàtiques que hem preparat pel debat participatiu els hi sigui difícil. Per tant, les enteses es posaran a disposició d'aquelles persones o entitats que trobin dificultats en el mètode o en la tècnica operativa que hem dissenyat. La segona eina capital, miro d'anar de pressa, perdó, importància, molt important, és el contingut sobre allò que hem d'opinar, el contingut. El debat constituent ha elaborat i formulat un qüestionari on s'hi han entrat tots els paràmetres que normalment conformen les constitucions democràtiques. En definitiva, aquest qüestionari permetrà conèixer a través de la resposta dels ciutadans i ciutadanes quines són les grans lleres per les que han de transcórrer les normes de convivència de la nostra societat. La manera i els principis que han regit l'elaboració d'aquest qüestionari, després la Gabriela Serra ens els explicarà perfectament. Com vosaltres ja haureu deduït, falta la tercera eina. I aquesta també la tenim, una eina indispensable per portar a terme aquest projecte, que és la maquinària informàtica, que ens permetrà sistematitzar i ordenar aquesta participació, recollir-ne les opinions expressades i treure'n les conclusions pertinents. La tenim, i ho diguem emocionats, quasi. La tenim. I us volem anunciar que amb una alegria extrema que disposem d'una web que permetrà a cada ciutadà mantenir una comunicació íntima, intransferible i secreta amb la part participativa de la pàgina web. Repeteixo, cada ciutadà podrà mantenir una comunicació íntima, intransferible i secreta amb la part participativa de la pàgina web. I així com les opinions sempre seran anònimes i confidencials, els resultats, en canvi, seran absolutament transparents i controlables. Disposem, doncs, de les tres eines, la social, la semàntica i la mecànica a punt. Us comuniquem, doncs, això, que a partir d'avui comença el debat constituent participatiu, la fase que nosaltres considerem més important, la nostra joia de la corona. President Torra, no us he saludat prou bé abans, quasi que no us volia ni citar la vostra presència, perquè vull fer-vos saber i vull fer-vos sentir que en nom de la Comissió Nacional de les Enteses pel debat constituent, vos sou una persona que ens considerem d'autors, perquè en unes circumstàncies dificilíssimes políticament vau tenir una visió propositiva. La gent molt sovint us fa només un president de resistència i dignitat. Nosaltres podem assegurar que heu estat també un president propositiu i us agraïm profundament. Us agraïm també la llibertat que ens heu donat, que la donàvem per exigible, però ens en vau donar tanta que hasta estàvem sorpresos. Dèiem, ostres, com pot ser que no hi hagi una mica, no? Doncs no, aquesta llibertat us l'agraïm molt. El Consell Assessor que vau anomenar des de presidència també us ho agraeix moltíssim i sapigueu que la vostra idea ens entusiasma a centenars, per no dir milers de persones repartides en el territori en aquest moment. Jo dono pas ara a l'Albert Coll, que és el nostre coordinador tècnic de la coordinadora nacional, perquè us explicarà la maquinària informàtica, que crec que és molt important. Bé, bon dia. Sí? Sí? Ara? Ara sí. Com diu en Lluís, avui despleguem totes les eines informàtiques, tant l'app, l'aplicació de mòbil i la web. En un país normal, com deia la Maria Casals, hauríem dissenyat un procés per fer registre d'usuaris també normal. És a dir, la gent que has entrat en una aplicació, una web, es hagués registrat, hagués opinat en allà, hagués per registrar-se amb el seu DNI, amb el seu número de DNI, la data de validesa, la data de naixement,
això hagués consultat un cens oficial i a partir d'aquí hagués quedat registrat. Nosaltres ho hem tingut de fer una mica diferent. Ho hem fet creant dos universos que són independents i que ens permetran assegurar la privacitat, l'anonimat, la legitimitat, és a dir, garantint que les persones només es podran registrar una vegada. I això ho farem amb una aplicació mòbil que es podrà descarregar ja a partir d'aquest moment i una web. Són dos universos separats, amb servidors ubicats en servidors diferents i nosaltres pensem que són tots dos senzills, intuïtius, fiables, segurs i que compleixen amb tots els protocols de tractament de dades. Amb l'aplicació per mòbil, l'usuari es podrà registrar mitjançant un procés senzill i ràpid que valida la seva identitat. El que fa l'aplicació és validar el correu electrònic, se li demana una fotografia del DNI o del NIE, el programari extreu 3 dades, edat, població i el número de DNI que el guardem xifrat per evitar que algú es pugui registrar més d'una vegada i se li demana que introdueixi 2 dades, el gènere i el codi postal. La resta de dades, inclosa evidentment la fotografia del DNI, en segons queda esborrada. Per tant, tenim l'app i per l'altra banda tenim la web. La web és l'espai de consulta i participació ciutadana. L'usuari hi accedirà mitjançant el seu ID que haurà registrat i la contrasenya i a la web hi podrà consultar l'agenda dels debats que hauran organitzat enteses i entitats, podrà consultar materials de suport, podrà consultar altres iniciatives constituents dintre i fora del nostre país, podrà, evidentment, respondre al qüestionari de 143 preguntes o 144 pel que sigui ciutadà de l'Aran. No és obligatori contestar-les a totes, tot i que nosaltres intentarem convèncer a tothom que contesti com més millor. En l'apartat del qüestionari, que després veurem, es poden visionar una trentena de píndoles de vídeo per diferents ponents que el que fan és ajudar una mica a obrir el marc mental sobre cada una de les temàtiques. I a més, hi hem introduït unes píndoles explicatives per ajudar a comprendre més les preguntes i determinats conceptes de les respostes. També hi ha un espai, un formulari, perquè la gent es pugui contactar amb les enteses o bé contactar amb l'organització. És a dir, resumint, tenim una app d'aplicació per mòbil i una web per respondre al qüestionari. El qüestionari, que després veurem, les respostes sempre seran individuals i anònimes i l'usuari optarà per si es vol contestar havent assistit a un debat o no. Però, en tot cas, sempre podrà modificar la resposta fins que es tanqui la data de participació, que serà el 31 de desembre. Per tant, pot contestar, pot assistir posteriorment a un debat, que després veurem quins tipus hi ha, i per tant pot canviar la seva resposta i sempre els podrà modificar. Hem dissenyat el procés tècnic i també ens hem dotat d'un model organitzatiu per garantir aquests 4 elements estratègics: pluralitat, transversalitat, participació i metodologia. El primer element, havíem d'assegurar que el projecte fos plural. Per això hem dissenyat un procés que pugui arribar a tothom, que tothom hi pugui participar, pensi com pensi i visqui com visqui. Això sí, només són indispensables 2 requisits. Un, tenir més de 16 anys, major de 16 anys, i el segon, tenir residència a Catalunya. El següent element és la transversalitat. Volem que aquest sigui un projecte transversal, que arribi a tota la ciutadania, independentment de quines siguin les seves opcions polítiques. Volem que el debat constituent arribi a totes les franges d'edat, que l'edat no sigui cap obstacle, que tampoc no ho sigui la tecnologia. Volem arribar a tots els pobles i ciutats i que ningú quedi exclòs en funció del seu lloc de residència. Per això ens hem dotat, ens hem organitzat amb una xarxa de voluntaris a tot el territori nacional, que ara n'hi ha prop més de 100, però que volem créixer i tenim tot el maquinari per créixer, i aquestes enteses tindran una sèrie de tasques. Les més importants seran, primer de tot, organitzar debats públics, contactar amb les entitats, organitzacions i associacions locals perquè s'hi registrin i elles mateixes, d'una manera independent, puguin organitzar debats. I l'altra qüestió important
és ajudar a tothom a inscriure's i especialment a la gent que pugui tenir alguna dificultat. El segon eix és les entitats. Volem aprofitar tot el teixit associatiu que tenim en el país per arribar al major nombre possible de ciutadans i per això hem dissenyat la web perquè qualsevol entitat, organització o associació es pugui registrar i un cop registrada pugui organitzar lliurement els debats i publicitar els debats en l'agenda de la web. Les entitats podran trobar en el qüestionari aquelles preguntes que més els hi són del seu àmbit d'actuació, que després ho veurem que estan estructurades en 7 àmbits i dintre de cada àmbit en subàmbits. Volem assolir la màxima participació possible i volem que el debat constituent sigui un procés exemplar respectant els principis de legitimitat, de fiabilitat, de privacitat, de licitud, integritat i confidencialitat. El següent element, la participació. No es podrà participar si abans no se registren a la web i el procés de registrar a la web, que aquest és l'anagrama que podeu trobar i que en aquests moments ja es poden descarregar, accedint al Play Store o l'Apple Store, és molt senzill. Aquesta, quan els descarregueu, serà la primera pantalla que voleu. Aquí passaríeu per una acceptació de tota la qüestió de protecció de dades i fet això arribem en el que demana el correu electrònic, amb la contrasenya. Hi ha un procés de verificació típic que rebreu per correu electrònic els dígits per verificar-vos. Un cop fet això, accedim a la primera demanda, que és la fotografia de la cara del DNI. A partir d'aquí, aquí captura el número de DNI, que com hem dit el guardem xifrat, i captura la data de naixement. Per tant, hi ha la primera validació. Si complim majors de 16 anys, continuem endavant. Perdona, i aquí la persona li introdueix el gènere. A la següent demana la fotografia del dors, aquí captura la població, segona validació. En el que és l'espai de la web. Insistim, les respostes són individuals i anònimes. Només es guarden 3 dades associades a cada resposta: edat, gènere i codi postal. I es pot respondre havent assistit prèviament a un debat o no. Quan diguem debats, els definim de dues maneres. Són debats públics, tots aquells que es penjaran a la web, per tant que tothom podrà trobar a l'agenda, o bé, en debats autoconvocats, tots aquells que un grup d'amics o de familiars o de companys de feina, sense publicitar-ho a la web, s'ajunten, debaten i cadascú després personalment contesta. Ja, si em permeteu, entro un moment a la web. Aquesta és la pàgina web. El primer que faríem seria accedir com a usuaris, per tant, aquí entraríem al correu electrònic i la contrasenya, accediríem, aquí veuríem que podríem consultar el meu perfil, aquest és el meu perfil privat, aquí me diu que les meves dades estan protegides i que només es guarda aquesta informació. No es veu. Un segon. És la tècnica. Sí. Veure els papers. Ara. Permet contactar amb les enteses amb un formulari, buscant l'entesa del nostre territori. Ens permet veure les fases del procés. Avui acabem la fase d'impuls, arrenquem la fase de participació. La tercera fase, que ens ho explicarà la Gabriela, que és la del Fòrum Cívic i Social. Podem consultar altres iniciatives constituents,
dintre del nostre país, com constituïm, reinicia, procés constituent, amb informació de cada un d'aquests processos, o també podem consultar d'altres processos constituents que hi ha hagut a la resta del món. També podem consultar els actes i jornades que varen començar a fer mitjans de l'any 19. Els 7 àmbits, per cada àmbit varen fer una jornada amb una regió diferent, i amb aquestes jornades el que intentàvem era explicar com podia funcionar un debat. Teníem uns ponents que feien la presentació, la gent del públic opinava i a partir d'aquí cadascú s'anava amb la seva idea. A la segona part tenim què són els debats ciutadans, el que us hem dit, públics autoconvocats. Tenim aquest és molt important, que és per consultar l'agenda dels debats, és a dir, tothom podrà consultar quins debats es fan en el territori, filtrar per temàtica, o bé per municipi, filtrar per data, o bé, si vol veure els debats presencials o debats online, aquí en el Google ens geolocalitzarà cada un dels debats, ens posarem a sobre i tindrem tota la informació, o bé, senzillament, en mòdul llista, els veurem. I l'espai important, que són les preguntes. Aquí tenim un vídeo que la Gabriela ens explica amb quins criteris s'han fet aquest qüestionari i entraríem a cada un dels 7 àmbits. Dintre de cada un dels 7 àmbits, per exemple, elements constitutius, hi ha 4 subàmbits. Per cada subàmbit tenim una píndola de vídeo que es pot visualitzar molt ràpidament. Una píndola de vídeo que explica de què va aquest subàmbit i quina mena de preguntes es trobarà la gent aquí. En determinades preguntes, a més, estem afegint, perquè aquesta és una web viua, estem afegint explicacions detallades, en direm píndoles explicatives, perquè tothom entengui més bé els conceptes que van sortint en les preguntes i les respostes. I per acabar tenim una pàgina de contacte per qualsevol persona que ens vulgui contactar amb l'organització. Si anem a la pàgina principal, hi ha el vídeo de Lluís que anima a tots a participar-hi i tenim els 3 eixos, que és crear un debat, participar en un debat i opinar sobre el futur. A crear un debat, aquest és un espai per a les entitats, no per a les enteses. Les enteses tenen el seu espai privat que administren elles. Aquí qualsevol entitat es podrà registrar, hi ha un full de registre i un cop registrat ja estarà donada d'alta i podrà organitzar els debats que vulgui, d'una manera autònoma. El segon punt és el que havíem vist, veure els debats, per tant, accediríem a la consulta de l'agenda, i el tercer, accediríem al qüestionari de preguntes. I per acabar, aquí tenim un formulari per tothom qui vulgui contactar, que per nosaltres és molt important, amb les enteses del territori, qui pugui contactar amb un formulari. Torno. Ara, si podríem engegar el vídeo, el que us hem explicat, que ha sigut potser una mica llarg, tenim un vídeo magnífic que ho explica en 2 minuts, un vídeo que hem fet juntament amb companys de l'Alt Maresme i que la Sílvia Bel ens ha posat a la locució, que s'entén molt bé. Quin model d'estat prefereixes? L'educació ha de ser pública o privada? Com hauria de ser el sistema judicial? Uneix-te al debat constituent, un procés participatiu transversal, inclusiu i plural, que servirà per establir les bases constitucionals del futur polític de Catalunya. Si tens més de 16 anys i vius a Catalunya, et pots registrar a l'app del debat constituent. Només has de facilitar el teu e-mail, inventar-te una clau i fer una foto del teu DNI o NIE. Un cop verificat, podràs accedir a la web. Després del registre pots entrar a la web debatconstituent.cat amb el teu nom d'usuari i contrasenya. A la pàgina trobaràs totes les preguntes amb les seves respostes perquè puguis escollir. Si canvies de pensament, no passa res. Pots canviar les respostes fins que es tanqui el procés. Ets una entitat i vols organitzar un debat públic? Registra't a la web perquè tothom hi pugui participar. El pots organitzar també online. Vols debatre amb altres ciutadanes i ciutadans?
Mira l'agenda i busca per temàtica, dia o lloc el debat que més t'interessi. Vols organitzar un debat amb amics, companys, familiars o veïns? Reuniu-vos a casa, a la plaça o al restaurant. I recorda, si després d'un debat canvies de pensament, pots tornar a canviar les respostes tantes vegades com vulguis. El Fòrum Cívic i Social recollirà les respostes, les ordenarà, les analitzarà i redactarà les propostes. Per completar el procés d'empoderament de la ciutadania sobre el nostre destí col·lectiu, el Fòrum Cívic i Social lliurarà les conclusions del debat constituent als nostres legítims representants perquè forgin les bases constitucionals definides per la ciutadania de Catalunya. Per acabar, trobareu en l'app, en el mòbil, en el Play Store i en l'App Store. Si busqueu registre de debat constituent, us podeu baixar l'aplicació i la web del debat constituent per participar. Gràcies. Gabriela? Molt bé. President Torra, poc que t'ho pensaves, Digues la veritat. Que aquella colla pessigoia que érem allà arribaríem fins aquí. Doncs ho hem fet. Ja ho veus, ho hem fet. I bé, a mi em toca parlar d'un instrument que és bàsic i és essencial, però encara que no us ho creieu, estic fins i tot nerviós avui. Perquè resulta que realment qui hauria d'estar aquí en el meu lloc, a part de molta altra gent, hauria de ser la persona que va ser bàsica, substancial i fonamental per poder-vos presentar aquest qüestionari, que és el nostre company Albert Noguera, catedràtic de Dret Constitucional a la Universitat de València, que des del primer moment ens va aguantar, ens va suportar, ens va alliçonar, se'n va fartar, alguns moments, també, tot sigui dit, però gràcies a aquells primers consells, aquells primers escrits, aquells primers lliçons que ens va donar, hem pogut arribar fins aquí. Per tant, Albert, sé que estàs per aquí. On ets? S'ha amagat, segur que s'ha amagat perquè és molt tímid. Està allà darrere, amagat darrere. Doncs ja està. Gràcies, Albert. Aquí estem. Fixeu-vos, sempre ho vam dir, perquè ens ho va dir el president Torra, no feu un llibre verd, no feu un llibre vermell, no feu un llibre groc, hi havia molts llibres en aquells moments. Feu un debat, feu un procés constituent. Tu et vas agafar, el president us va agafar en aquella famosa proposta de procés constituent que el Parlament de Catalunya va aprovar en una sessió dura, dramàtica i conflictiva i que després, dissortadament, no vam poder desenvolupar. Però tu la vas agafar i ens van dir, no, feu això, feu-lo, feu una proposta d'un procés, d'un debat constituent. Per què? I era molt clar el per què. Perquè realment, malgrat tot, i ho ha dit el Lluís, malgrat que som resistents i resistentes, malgrat que hem sigut persones decidides, que hem ocupat els carrers, els espais, que hem fet tot això, calia fer un pas més, ens cal un pas més. I ens cal aquest pas de ser propositius. Però ser propositius des d'un punt de vista... Hem sigut propositius i hem fet moltes propostes als homes i dones de casa nostra, però havia de tenir un altre sentit. Havia de tenir un sentit de dir mantenim el que som i el que hem demostrat que érem i volem ser. Mantenim-nos com a subjecte polític transformador. Mantenim-nos com a subjecte de transformació i, perdoneu el nom que és molt grandiloqüent, a mi me'l va ensenyar l'Albert, mantenim-nos com a poder constituent, mantenim-nos com aquella gent, el poble, els de baix, tots i totes, que hem de dir al poder constituït el que han de fer, el que cal fer i el com ho han de fer. I això és el que pretén aquest debat constituent. Clar que no hi ha un procés constituent en aquests moments, clar que no tenim una assemblea constituent com en aquest moment tenen a Xile, clar que ni tan sols tenim un Parlament constituent. No ho tenim ara, temps. Hem vist tantes coses en els últims temps. Ara bé, el que sí que volem i mantenim i decidim avui, aquí i ara, és que quan arribi aquest moment, nosaltres haurem de tenir i tindrem un posicionament, tindrem unes propostes, tindrem tot unes conclusions tretes d'aquests debats constituents que podran i que farem i que lluitarem perquè siguin tingudes en compte, perquè estiguin presents i perquè orientin
i perquè omplin les polítiques del poder instituït que nosaltres hem triat. Dit això, era complicat pensar, fixeu-vos, com fem per fer un debat constituent, quines preguntes es fan, quines respostes es suggereixen. Era molt complex, és molt complicat. Jo no sé quants profes i profes hi ha en aquesta sala, però si costa a vegades en els claustres de professors posar-se d'acord amb quins són els millors exàmens a posar a la canalla i quins són les millors preguntes a fer a la canalla en matemàtiques o en història, imagineu-vos el que representa fer un qüestionari de moltíssimes preguntes, ara us les explicaré, on hagin d'entomar X preguntes i X respostes. Per tant, el primer que vam aprendre és que havíem de tenir uns criteris, unes premisses molt concretes per dir per on hem d'anar. I vam triar, ens van ensenyar, a tenir 3 premisses molt clares. Primer, la integralitat, que tot allò que poséssim en el qüestionari fossin realment preguntes, temàtiques, aspectes que tenen a veure amb la Constitució. I què és una Constitució? Una Constitució no són més que les normes de convivència amb les que una població es dota, doncs això, per conviure dintre d'unes normes acceptades. Per tant, tot el que tingui a veure amb aquestes normes de convivència. Segon criteri que vam tenir, el criteri del desacord, la premissa del desacord. És dir, no preguntarem sobre allò que ja és de consens general. No preguntarem sobre pena de mort sí, pena de mort no, perquè això ja està acceptat general i majoritàriament que no s'ha de preguntar. No anirem enrere, no regredirem, no retrocedirem amb els drets que ja hem aconseguit, sinó que, en tot cas, el que plantejarem amb el criteri del desacord són aquells criteris que estan d'acord d'una manera general i hi ha desacord en com s'han de concretar. Per exemple, per posar un exemple fàcil, tots estem d'acord, majoritàriament s'està d'acord, en general s'està d'acord, que els immigrants han de tenir drets. Ara, estem tots d'acord, sabem quins drets volem que tinguin els immigrants? Doncs no ho sabem, si tots estem d'acord amb el mateix. Tots estem, hi ha un acord generalitzat que qualsevol país, estat, ha de vetllar per la seguretat de la ciutadania. Ara, tots estem d'acord amb com ha de ser aquesta seguretat? Ha de tenir exèrcit? Ha de ser una defensa d'un altre nivell? Ha de ser una barreja de militar, policial? Han de ser forces específiques? No hi ha d'haver exèrcit? Per exemple, aquí tots estem d'acord en que tenim que tenir seguretat, però no estem d'acord en quina seria la manera, la norma de convivència que adoptem per fer-ne enfront. Per tant, el criteri del desacord va estar present i és el que ens ha acompanyat. I el criteri que ja us deia abans de la progressivitat. Mai anar enrere, sempre fer propostes que vagin més endavant del que ja tenim. Amb tot això i amb aquests criteris, i il·luminats, com us deia per l'Albert, vam ser capaços de fer un primer qüestionari que tenia 80 preguntes repartides en 7 subàmbits, que és el que ordena una Constitució democràtica, elements constitutius, drets, participació política i organització del poder, organització territorial, treball i model econòmic, territori, béns naturals, sectors estratègics i empreses públiques, seguretat i relacions internacionals. I cada un d'aquests 7 àmbits amb diversos subàmbits. Amb això ens sortien 31 subàmbits, 28 subàmbits, perdó, m'he equivocat de plana, aquí, 28 subàmbits i 80 preguntes. Ara bé, un cop vam haver fet aquesta feina i li vam lliurar al president Torra, vam obrir un procés on organitzacions de la ciutadania que havien estat convocades en unes reunions que es van fer fessin la seva aportació i la seva valoració. Aquesta va ser la primera modificació seriosa que va tenir aquest primer qüestionari que havíem elaborat. Vam haver d'introduir, per exemple, propostes que venien del grup de treball sobre debat constituent, propostes que venien de Juristes per la República, propostes que venien de l'Assemblea de Treballadors i Treballadores en Defensa de les Institucions, propostes de la Coordinadora d'Advocacia de Catalunya, propostes de Juristes pels Drets Humans, propostes del grup d'advocats i advocades voluntàries de l'octubre, propostes de Constituir, propostes de Reinicia, propostes dels grups de treball, etc. I amb allò ja vam fer una primera modificació d'aquest primer qüestionari. Tot i així, vam quedar amb aquestes 80 preguntes. Quan ja vam començar a crear, i es va crear, com molt bé s'ha explicat, la coordinadora d'enteses arreu de tot el territori,
vam obrir un altre procés, que era que totes aquelles persones organitzades a les antenes territorials tinguessin l'oportunitat de discutir aquest qüestionari, donar-hi la seva opinió, fer les aportacions que cregués convenient i, per tant, proposar modificacions. Bé, es va crear una comissió, que es deia Comissió de Metodologia, que jo normalment m'agrada dir Comissió del suor intens, perquè no riguis, president, perquè aquesta comissió va rebre una modesta xifra de 400 propostes d'esmenes. Per 80 preguntes teníem 400 propostes d'esmenes. Aquesta comissió, ho dic perquè algun periodista ho ha preguntat, estava composada per gent que teníem alguna experiència en processos, en constitucions o en processos constituents que havíem treballat. Teníem persones, el Jordi Domingo i el Joan Fenollosa, que venien de Constituïm, teníem l'Alfredo Bienzobas, que havia estat molt vinculat a Reinicia, teníem una servidora que havia estat a la comissió d'estudi del procés constituent al Parlament i que tenia algun cert coneixement i havia après molt de l'Albert, i per tant, i el Joan Tarrida, que era un altre company també vinculat a Reinicia. Aquesta comissió érem les que havíem, amb el millor sentit i el més seny possible, decidir de totes aquestes 400 propostes quines havien de ser incorporades i quines no. És aquest el millor qüestionari que pot existir? No, segur que no. Si fos el millor, seria terrible, m'explico? No pot ser el millor, perquè les propostes són les propostes, perquè els moments són els moments i perquè moltes vegades arribem on arribem. Què és el millor que hem sabut fer? Indiscutiblement. Que ens hi hem posat amb cor i ànima i seny? Indiscutiblement. Que la mateixa comissió li ha donat satisfacció? No al 100%. El nivell de satisfacció d'aquests 5 membres de la comissió de suor continu no estaven tots al 100% contents. Però sí que pensem que és un bon instrument que ens pot ajudar a què? Ens pot ajudar el que us deia abans, em sembla que us ho he dit, no sé si ho he dit ara o abans, ens pot ajudar a ser això, a continuar sent subjectes de transformació, a fer un petit exemple de poder constituent, a poder-nos trobar i decidir sobre coses que tenen tant que veure amb la nostra vida i que potser mai haguérem discutit, mai haguérem parlat ni tan sols amb la família i menys amb els companys, els veïns o la gent propera. Per exemple, en l'àmbit 1, possiblement, i aquesta la vull llegir perquè és molt actual, aquesta pregunta ens aniria molt bé. Creieu que la Constitució hauria de preveure la seva obligada revisió o ratificació periòdica? Pregunta val a dir, no? Sí, la Constitució hauria de quedar sotmesa indiscutiblement de ratificació tal. Sí, la Constitució hauria de ser obligatòriament ratificada o revisada de manera periòdica a instàncies del president, del Parlament o de la ciutadania per mecanismes de referèndum. Creieu que cal un referèndum per reformar la Constitució? Sí, qualsevol reforma constitucional, no com les dues reformes que s'han fet a la Constitució espanyola no s'han fet mai amb referèndum. No, el Parlament hauria de poder reformar per majoria qualificada. No, vull dir, són preguntes que tenen molt a veure amb les coses que patim o que sentim o que ens acompanyen o que ens envolten. I, per tant, això és el que nosaltres volem posar a l'abast de la major part de la ciutadania. No pregunteu en quanta gent comptem, comptem en tot el Principat de Catalunya, que és on es farà i funcionarà això. Quan serem, ho veurem al final. De moment sabem que volem abastar tot el possible. Continuant amb aquestes preguntes i amb aquest caràcter que tenien les preguntes, preguntes, per exemple, també molt interessants en aquest moment. Quina puc llegir? Aquesta. Una vegada cessats en els seus càrrecs, quines limitacions creieu que cal establir per als membres del govern? No podran ser membres de consells d'administracions de les empreses. Us sona això? No podran tenir cap relació amb empreses del sector vinculada a la conselleria corresponent. No podran ser membres de... Hi ha diferents respostes. En una mateixa pregunta hi ha diferents respostes. Per tant, aquí és on nosaltres ubiquem la transversalitat, ubiquem la pluralitat i ubiquem, per tant, la capacitat que tothom es vegi representat. Perquè no us equivoquéssim, aquest no és un debat constituent que obrim i orientem només per la gent, com jo,
altres no, però com jo, que som independentistes, que volem una república catalana i que ens hem posicionat claríssimament per això. No dir-ho seria absurd, perquè tots i totes ho sabeu. Però, com a mostra d'aquesta voluntat de transversalitat i de pluralitat, només cal veure la primera pregunta del primer àmbit dels elements constitutius, model d'estat. Quina forma d'estat creieu més apropiada per a Catalunya? Estat independent en forma de república? Estat federat dins de l'estat espanyol? Estat lliure associat amb vincles constitucionals amb Espanya? Estat confederat amb altres estats? Aquí hi ha diferents possibilitats i, per tant, cadascuna trobarà la que s'ajusti més a les seves opcions. Per tant, aquest és l'instrument, l'eina que us aportem. Clar, van passar de 80 preguntes a 140. I van passar de 20... Què? 144. És que ell és de la colla Pessigalla. 144. Van passar de 28 àmbits a 38 àmbits. Van passar, l'únic que es van subàmbits, l'únic que es van mantenir són els 7 àmbits. Això va ser sagrat. Per tant, tenim realment un qüestionari que és un qüestionari dens. Ara bé, vam creure que era important, tenint sempre present aquests 3 premisses que us dèiem, de la seva constitucionalitat, de la no regressió i del debat, vull dir, que respectessin aquests principis. Per tant, moltes d'aquestes 400 preguntes van ajudar a modificar la redacció d'algunes que ja existien. Moltes van ajudar a afegir alguna resposta a alguna pregunta que no tenia aquella resposta. Moltes es van haver d'introduir com a tal proposta tal qual venia. Per tant, la mateixa gent que ha fet, les persones que han fet les diferents propostes, les seves propostes les poden trobar en qualsevol d'aquestes modalitats, o bé introduïda, o bé modificant, o bé denegada. Per què? Perquè també és veritat que quan obrim la possibilitat que la gent opini, opinem tots. I no tots entenem les 3 premisses de la mateixa manera, possiblement, i no tots ni totes diferenciem suficientment el que és una Constitució, el que és una llei i el que és un reglament. I, per tant, per exemple, de la mateixa manera que dintre de la Constitució vam afegir una pregunta que parla de... Ara no em sortirà la paga mínima, la renda bàsica universal, i aquesta està acceptada perquè creiem que la Constitució té que reconèixer aquest dret, però en canvi no ens va semblar adequat dir que el salari mínim serien 1.200 euros, perquè Déu me'n guard que posem uns 1.500 euros a la Constitució, que no reformem la Constitució fins aquí i tu et quedes amb els 1.200 euros. Vull dir, en tot cas, la llei regularà, el reglament regularà aquestes coses. Per tant, aquest també era un criteri a tenir en compte. Del resultat n'estem satisfets i satisfetes, valia dir. Creiem que és un instrument, creiem que, òbviament, serà difícil que tothom trobi la formulació exacta del que pensa. L'únic que demanem és que trobi la formulació més propera a allò que pensa. I amb això en tindrem prou. Tot això per què servirà? Tot això servirà perquè... Tot això que explica l'Albert, que és molt complicat, ho arregla tot i al final això et dona la síntesi, sense que ningú opini ni faci res, et dona la síntesi de quines són les respostes majoritàries a les preguntes que s'han fet, t'ho dona tot reglamentat, t'ho dona tot ben posat, etc. Per tant, ens donarà una síntesi de quin ha sigut el nivell, la proporció de respostes i, per tant, el percentatge de respostes per cada pregunta que han estat acceptades majoritàriament. Què es farà amb això? Amb això, la coordinadora d'enteses haurà de tenir la feina amb comissió de continguts, amb comissió de metodologia o amb l'instrument intern que cregui adequat i necessari de convertir aquestes respostes decisòries, decisives, en un mandat constituent. Per què ho dic això? Ho dic perquè el que ens dirà la pàgina web és de la pregunta 383 ha sortit majoritària sí al fiscal general, però haurem de convertir-ho en una cosa que digui la figura del fiscal general haurà de ser tal, enteneu? Treure i convertir-ho. I on anirà tota aquesta síntesi d'aquestes respostes? Tot això anirà al Fòrum Cívic i Social. I què és el Fòrum Cívic i Social? El Fòrum Cívic i Social és el que ha de dirimir i el que ha de convertir i ha de validar aquestes respostes convertides en mandats constituents, en mandats constitucionals, i haurà de definir no només i acordar no només aquests mandats, sinó altres 2 coses que són igual d'importants. És dir, com vehicularem i com farem arribar, de quina manera
amb quina organització, amb quina finalitat farem arribar aquestes síntesis de les decisions de la major quantitat de ciutadans i ciutadanes de Catalunya al nostre poder constituït, a les institucions polítiques. No només això, sinó que com farem i de quina manera farem i com ens organitzarem perquè aquestes conclusions que presentem al poder constituït siguin tingudes en compte. I siguin tingudes en compte si no hi ha procés constituent i no hi ha assemblea constituent, possiblement serà complexa, però sí que moltes de les preguntes i de les respostes que hi hauran convertides en mandats poden ser objectius claríssims de reformes i de noves lleis i de nous projectes que es puguin plantejar, alguns d'ells sense necessitat que hi hagi un procés constituent. Tot i que l'objectiu serà mantenir i resguardar aquest patrimoni que tindrem per fer-nos valdre. Per fer-nos valdre el que fins i tot diu la Constitució espanyola, que ja té guassa, no? Que diu que el poder reside en el pueblo. Bé, nosaltres ho reduïm, ho posem ben posat i fem nostre aquest que nosaltres som poder constituent, tirem endavant, fem-ho valdre i convertir-nos, continuem sent el que som i el que volem ser, subjectes de transformació i d'incidència política. I si només també servirà, i hi ha un apartat que a mi m'agrada molt, que és l'apartat de participació política i organització del poder, si només perquè hauríem ja ara i des d'ara, en procés o sense procés constituent, però ja des d'ara, organitzant-nos amb els nostres debats, discutint tota aquesta quantitat d'aspectes que mai ho haguéssim parlat amb ningú de la nostra gent, que mai ens ho haguéssim aturat a pensar, però que ens ho donem aquí servit una mica perquè discernim i perquè veiem, perquè comencem a parlar amb un altre model de democràcia, amb una democràcia més participativa, amb una democràcia que ens permeti dir no només el que no vull, sinó el que vull i com ho vull, no només el que falta, sinó el que s'ha d'afegir. I això, en aquest procés, en aquest debat constituent, ens farà més persones, ens farà més grans, jo penso que ens farà fins i tot una mica més sàvies, perquè com que haurem de discutir un munt de coses que no haguéssim discutit, això ens farà créixer. I això, a més, ens pot donar una empenta més per fer el que volem, per fer que el demà de la nostra gent, dels nanos, dels fills, dels joves, tenim per aquí uns sindicats de joves que agraeixo molt d'estudiants que hagin vingut, tinguin un món, si no més lliure, més just, més democràtic, més sa, més ecologista, més feminista, més tot. Un món millor. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Gabriela. Em sembla que no s'ha dit la circumstància que la pàgina web demani el codi postal, l'edat, el gènere. Part de les opinions que expressarem el que ens permet és tenir un mapa de carreteres molt precís segons la territorialitat, l'edat de la gent que vota i el sexe de la gent que vota. O sigui, que tant per qui ha de rebre tota aquesta informació com pels politòlegs i sociòlegs pot ser molt interessant veure com les respostes estan condicionades també en relació amb aquests paràmetres. Arriba el moment de l'acomiadament. President Torra, moltes gràcies. President Ros, gràcies. Gràcies, amics i amigues. Fins aquí la presentació de l'obertura de la fase participativa del debat constituent. Queda potser fer una reflexió a tall d'acomiadament. Des de posicions diverses, Catalunya ha defensat les seves llibertats amb una creativitat cívica que ha admirat els ciutadans i les cancelleries d'arreu. Per això, des de la Coordinadora Nacional d'Enteses pel Debat Constituent, pensem que aquest empoderament que ha exercit la nostra societat també ha de servir per reflexionar i proposar quina mena de societat volem. Perquè pensem que no hi ha un privilegi més gran i més legítim per a la ciutadania d'un país que decidir quin ha de ser el seu futur. No hi ha més gran privilegi. Des de Debat Constituent us convidem i animem a participar d'aquest privilegi i convertir aquesta definició de com volem ser i les seves conseqüències en un gran projecte nacional de futur. Amén. Gràcies per l'assistència i fins la propera.
Sí, de veritat, patia, Colla per cigolla, A vosaltres.